Hola, bon dia. Avui ens ensenyareu la nostra presentació de per què les dones també poden ser científiques. Les dones també poden ser científiques, només que no han tingut el reconeixement que es mereixen. Recordem que la ciència és per tots i totes. Marie Curie va ser una dona peloponesa de nacionalitat francesa, experta en el camp de reactivitat. Va obtenir 2 premis Nobel de física i química i va obtenir un càrrec a la Universitat de París. Ida Tecni va ser una científica que va ser especialitzada en el camp de la química i de la física atòmica. Va descobrir 2 nous elements, el reni i el nocilium. El reni se li va atribuir a ella, en canvi el nocilium se li va atribuir a l'Emilio Segre i al Carles Perrier, que ho va descobrir en un laboratori. Rosalind S. Franklin va ser una química i cristal·logràfica que va descobrir l'estructura de l'ADN l'any 1953. Aquí ho deixo una clara sobre ella i també va ser responsable de la contribució imprescindible de l'ADN, l'ARN i entre altres coses. La vida no existe res, solo lo que tenim, només coses que comprendre.